et vull proposar un llibre que ha publicat l'altre editorial, que es diu Els fills de Llacuna Park, de Marina Guasch, i el vaig agafar amb una mica de sensació de dir que a veure què passa amb aquest llibre, perquè no l'havia llegit amb ella. Ella ha escrit abans, és una noia jove de l'any 83, que havia escrit alguna cosa abans, jo no l'havia llegit, no la coneixia, i vaig començar allò entres i vaig passant 15 pàgines, 20 pàgines, vaig entrant en una història molt trista, trobo que és un llibre trist, però anava trobant uns personatges molt ben construïts, amb una història que s'aguantava sencera, diguem, tot i que té moltes variants i podies... I llavors dic, m'agrada molt, i el vull recomanar, Molt bé. i llavors te'l vaig passar. Molt bé. Sí, he de confessar que a mi també m'ha agradat. Jo més que trist l'he trobat dur. Dur perquè hi falten emocions, precisament. No l'he arribat a trobar trist, l'he trobat... M'ha arribat a angoixar una miqueta, però toca un tema que la noia coneix bé, que és treballar en una presó, i llavors retrata tot un ambient i retrata com viu aquesta noia. Jo no sé si vol ser un prototip de la joventut d'avui dia, no en tinc ni idea, però retrata una noia desoladora. És un paisatge desolat. I treballa, penso, no la joventut d'avui en dia, perquè a més no marca un prototip, marca gent d'un sector social i d'un altre, és a dir, ella és filla de professors que treballen en un institut del Baix Llobregat, en un ambient que quan te'l retrata, jo penso que et retrata un ambient de gent treballadora bàsica. No, això ho fa molt bé, per això m'ha agradat. No, repetiré el que has dit, o sigui, sap retratar els personatges, les situacions, i per això m'ha agradat, perquè malgrat tot el que hem dit de que si era trist o no, o era desolat, o era dur, però és real. Aconsegueix una cosa molt difícil. Transmet la realitat. Sí. Et creus que aquests personatges són de veritat. Exacte. Sense plantejar-te si és ella o no és ella, que és una altra vegada que a vegades passa. Està fent autoficció? No, aquí no veus, jo no vaig veure mai. Hi ha el punt que ella treballa de presons, però no. No crec que sigui el tema, no crec que sigui el problema. La gràcia és això, que és literatura, perquè et creus els personatges, no? I les situacions. I en aquest sentit, doncs, per això la recomanem, encantats. L'altre editorial.